Bona tarda. La ventada de dimarts que va castigar Terrassa, a banda de causar dues víctimes mortals i diverses persones ferides, va tenir també quantioses pèrdues materials. Aquestes han estat quantificades en 1 milió d'euros en l'espai públic i 500.000 més en el miler d'arbres caiguts en la trama urbana, alguns de centenaris i catalogats. És un primer balanç provisional dels anys sense comptar la zona no urbanitzada. Ho ha avançat avui l'alcalde Jordi Ballart. Ho expliquem de seguida, abans però el sumari. Es posa en marxa el servei d'intermediació en deutes de l'habitatge. S'adreça a persones que no poden pagar la hipoteca i ofereix assessorament jurídic i intermediació amb entitats financeres. El Museu de la Ciència exposa 67 models de motocicletes de la marca Montesa des de la creació el 1945. Ahir es van inaugurar dues exposicions, Viva Montesa i Campions del motociclisme. El Terrassa vol sumar diumenge la tercera victòria consecutiva que el podria col·locar en zona de play-off d'ascens. Dos punts separen els de David Pirri de la quarta posició. Un 1,5 milió d'euros. Aquesta és la primera quantificació provisional de les pèrdues materials que la ventada de dimarts va causar a Terrassa. És la valoració que n'ha fet avui l'alcalde Jordi Ballart, el qual ha visitat aquest matí de divendres diverses zones afectades pel temporal. 1 milió d'euros en danys materials a l'espai públic i 500.000 més en el miler d'arbres caiguts en la trama urbana, alguns de centenaris i catalogats. És un primer balanç molt provisional dels danys municipals de la ventada de dimarts, sense comptar la zona no urbanitzada. Ho ha dit l'alcalde Jordi Ballart després d'acompanyar aquest divendres el delegat territorial de la Generalitat, Fernando Brea, en un recorregut per diverses zones afectades pel temporal. A la visita de 2 hores també hi eren les regidores de Territori i Medi Ambient i els portaveus municipals. Brea ha pogut comprovar in situ els danys al cementiri, a la zona de Torressana, al Pla del Bonaire i al Parc de Sant Jordi. També al lloc de la tragèdia, a l'AEG, on es va esfondrar el mur que va matar 2 persones. L'Ajuntament ha obert un expedient urbanístic i ha demanat a la propietat que reconstrueixi el mur i un d'administratiu per saber si cal demanar responsabilitats per l'estat de la paret abans de caure. Els Mossos han obert diligències per la via penal. Abans de 15 dies, potser ja la setmana que ve, un informe de la Generalitat determinarà l'abast definitiu dels danys i a partir d'aquí es canalitzarà quina part aporta cada administració a través d'ajudes. Avui ja m'emportaré un previ informe que em dona el consistori i amb aquest informe jo ja elevaré un informe al govern de la Generalitat de manera perquè d'una manera més transversal veiem tots els danys que han afectat i veure entre les administracions, Diputació, Govern de la Generalitat i Ajuntament, veure com fem front a la reparació de tots aquests danys mitjançant fons de contingència i coses i mecanismes que tenim previstos per a aquests casos d'emergència. Bé, evidentment és un tema que va per la via penal, s'han obert diligències per part dels Mossos, un tema que està al jutjat, i per part nostra el que hem fet són 2 coses. En primer lloc, obrir un expedient urbanístic demanant doncs, a la promotora immobiliària que restitueixi el mur, per tant que facin un projecte de reconstrucció de tot el perímetre del mur, i en segon lloc un expedient administratiu per tal de veure exactament què va passar, veure les causes i a partir d'aquí doncs, veure si hi ha responsabilitats per part de la promotora. Els danys soferts en cases particulars i propietats privades no estan ni molt menys quantificats. El punt d'atenció pels danificats per la ventada ha rebut 50 de reclamacions. A poc a poc la ciutat va tornant a la normalitat i només el cementiri resta tancat. Aquest matí encara quedaven disperses per la ciutat unes 70 llars sense llum, però la represa del servei sembla imminent. Tant Jordi Ballart com Fernando Brea han volgut agrair l'eficiència dels serveis municipals, emergències i voluntaris. La bona sintonia i complicitat entre Ajuntament i Generalitat en l'episodi de la ventada s'ha fet evident des del primer moment. Doncs l'Ajuntament de Terrassa permetrà iniciar obres per reparar els danys de les ventades sense esperar la corresponent llicència. Es donarà als promotors un termini de 15 dies per tramitar l'autorització amb l'objectiu de facilitar i agilitzar les reparacions. A poc, doncs, la ciutat va tornant a la normalitat. L'Ajuntament permetrà a persones i empreses afectades per les ventades i que hagin de fer reparacions a les seves propietats iniciar les obres sense esperar la llicència municipal. L'Ajuntament facilita que es facin les actuacions com abans millor i permetent tramitar l'autorització pels treballs de reparació en un termini de 15 dies.
Tot i la necessària obtenció de la corresponent llicència d'obres, l'ordenança municipal preveu un procediment d'urgència com en aquest cas. I tot plegat es podrà fer omplint un formulari a través de la seu electrònica, evitant així desplaçaments. Aquesta és una de les mesures d'urgència que l'Ajuntament ha posat en marxa per pal·liar els devastadors efectes de la ventada de dimarts. Mentrestant, el consistori continua amb les tasques de neteja, reparació i normalització de la vida urbana, retirant els arbres caiguts i netejant la via pública de runa i escombraries. D'altres mesures que s'impulsen és la publicació a la pàgina web de diversos consells de consum adreçat a les persones que hagin patit danys en les seves propietats. Paral·lelament, s'ha concentrat en un punt a les oficines de la plaça Didó un servei per atendre els afectats per elements de la via pública, com arbres caiguts en propietats privades. Finalment, aquest divendres, l'alcalde Jordi Ballar visitarà alguns dels punts més afectats de la ciutat pel temporal amb el delegat territorial de la Generalitat, Fernando Brea. Com a conseqüència de la ventada de dimarts passat, el Servei de Manteniment de Carreteres de la Diputació de Barcelona ha hagut de retirar un total de 450 arbres caiguts sobre vies del Vallès, gestionades aquestes per la Corporació Provincial. A més, 6 carreteres de la xarxa viària local van quedar tallades algunes hores i 7 més va ser necessari donar pas alternatiu als vehicles sense haver de lamentar cap desgràcia personal. Van ser necessaris per retirar els arbres caiguts a les carreteres, en concret 10 equips de personal de manteniment equipats de motoserres, màquines retroexcavadores i màquines excavadores giratòries, a part de camions i tractors. Segons la Diputació, el mateix dimarts van poder ser obertes al trànsit totes les carreteres afectades per continuar els dies següents les tasques de neteja dels vorals. Canviem de tema. Terrassa compta amb més suport per la intermediació en assumptes d'habitatge. La Diputació de Barcelona ha posat en marxa a Terrassa el servei d'intermediació en deutes de l'habitatge. D'aquesta manera, la nostra ciutat s'afegeix als recursos que ja presta el consistori terrassenc mitjançant l'Oficina d'Intermediació Hipotecària. La Diputació de Barcelona posa en marxa a Terrassa el servei d'intermediació en deutes de l'habitatge i ho fa en col·laboració amb l'Ajuntament, la Generalitat i el Col·legi d'Advocats. El CID, com s'anomena, s'afegeix als recursos que ja presta el consistori terrassenc mitjançant l'Oficina d'Intermediació Hipotecària i de Lloguer. En aquest sentit, suposarà un reforç de 15 hores de feina setmanals i un ajut de 9.500 euros. El servei s'adreça a les persones que no poden fer front al pagament de la hipoteca de l'habitatge principal i els vol oferir assessorament jurídic i intermediació amb les entitats financeres, amb una cobertura territorial que també donarà servei als municipis de Rellinars, Matadepera, Viladecavalls i Ullastrell. Dir-vos que això és molt important perquè són poblacions que són més petites que Terrassa i els feia falta un servei com aquest que s'implantarà o que s'està implantant i que avui presentem. Es posa a la llum pública una qüestió, penso que és molt important, que és que la suma d'esforços acaba tenint uns serveis que realment afavoreixen la societat. Donar resposta a una de les problemàtiques socials més greus que hi ha en aquests moments, que afronten moltes persones i moltes famílies que s'han vist afectades per la crisi econòmica. En la mesura del que podem, intentem contribuir a solventar aquesta qüestió realment dificultosa avui en dia per moltes famílies. La Diputació de Barcelona està desplegant aquest servei per tota la demarcació. De moment, estan funcionant 19 punts d'atenció que estan assessorant 1.228 famílies. El 2015 l'objectiu és arribar a la trentena. La Federació de Veïns de Terrassa, la FAPT, ha celebrat aquest dijous una jornada orientada a abordar la immigració i la multiculturalitat. La trobada s'ha fet al Casal Cívic de Canaurell, sota el títol de Fomentem la convivència als barris. Han pres part representants de SOS Racisme, del projecte Apropem-nos, Pep Martí, de la CONFAP, i Emiliano Martínez, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. La jornada orientada sobre la immigració ha pretès ser una continuació de la tasca desenvolupada des de l'any passat pel GIM, el Grup d'Interacció Multicultural. La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa de la UPC ha graduat aquest dijous 74 nous professionals de la salut visual a Catalunya que han cursat el grau d'Òptica i Optometria o el màster universitari d'Optometria i Ciències de la Visió. Des de la seva fundació l'any 1977, aquest centre universitari ha aportat a la societat més de 4.000 d'aquests professionals.
L'acte de graduació ha estat presidit, entre d'altres, per la vicerrectora de Política docent de la UPC, Maribel Rossell, el degà de la Facultat, Joan Gispets, i el regidor de Presidència i Universitats de l'Ajuntament de Terrassa, Juan Antonio Gallardo. Alfons Bielsa, president del Col·legi Oficial d'Òptics i Optometristes de Catalunya, ha estat el padrí de la promoció. En el transcurs de l'acte, l'antropòleg i professor universitari Manuel Delgado ha impartit la conferència titulada Mirar, observar, veure, la vida als ulls. Terrassa compta des d'aquesta setmana amb noves instal·lacions del concessionari de la marca automobilística Fiat. En concret, està situat al carrer Colom 451-453. El concessionari Fiat a Terrassa està gestionat pel grup Vallescar. La inauguració d'aquestes noves instal·lacions s'ha fet aquest dijous al vespre i ha comptat amb la presència de nombroses persones que han pogut visitar in situ les instal·lacions i veure els vehicles exposats. Terrassa torna a mobilitzar-se per la marató de TV3 dedicada enguany a les malalties del cor. La ciutat mostra la seva cara més solidària i se suma aquest diumenge amb nombroses activitats al programa de la televisió catalana. L'objectiu és comú: fer créixer el marcador i aconseguir fons per a la investigació. Terrassa torna a mobilitzar-se un any més per participar activament amb la marató de TV3. La ciutat mostra la seva cara més solidària i durant tot el cap de setmana hi ha previstos multitud d'actes organitzats per una quarantena d'entitats, clubs i escoles. Totes les activitats tenen un únic objectiu: ajudar a fer créixer el marcador del programa i recaptar fons per investigar les malalties del cor. Entre aquests actes solidaris figuren diverses activitats esportives organitzades per diversos clubs i entitats. Duatló, pàdel, patinatge, marxa nòrdica, per exemple, són algunes de les propostes. Una part o la inscripció íntegra es destina a col·laborar amb aquesta marató que arriba ja a l'edició número 23. Tampoc hi falta la implicació de moltes escoles i instituts que durant el cap de setmana organitzen vendes de productes, espectacles o esmorzars per recollir diners. D'altres centres, amb la implicació de tota la comunitat educativa, han fet la seva aportació prèviament. És el cas de l'Escola Pia i la Mútua General de Catalunya amb la campanya Un origami, un euro. L'Escola de Cuina Sub-2311 torna a col·laborar amb l'elaboració de galetes de xocolata i taronja que es venen a la plaça Vella el mateix diumenge i tots els beneficis es destinen a investigar aquestes malalties cardiovasculars que són la principal causa de mort al món. Batega més que mai és el títol escollit i és la tercera vegada que el programa es destina a aquest tipus de malalties. L'any passat es van recaptar 12 milions d'euros. I marxem cap al Museu Nacional de la Ciència. El NACTEC acull des d'aquest dijous i de forma permanent dues noves exposicions relacionades amb el món de la motocicleta: Viva Montesa i Campions del Motociclisme. En l'acte d'inauguració s'ha presentat el llibre Montesa Art Gallery, que repassa la història d'aquesta històrica marca. El Museu de la Ciència i de la Tècnica estrena dues exposicions, Viva Montesa i Campions del Motociclisme. Des d'aquest dijous al vespre es poden visitar les dues mostres relacionades amb el món de la moto i que s'emmarquen en el procés de remodelació de l'espai del museu dedicat al transport. La mostra de caràcter permanent, Viva Montesa, és la història de la coneguda i popular marca de motos catalana a través de 67 motocicletes, 3 bicicletes i 2 motors. Aquests elements formen part de la col·lecció Pere Permanyer, dipositada al Museu de la Rambla. Una col·lecció d'aquestes no es fa en 4 dies, o sigui, no pots anar al mercat a dir compro, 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 no, no. S'ha d'anar fent de mica en mica i anar-les cuidant, perquè les motos es gasten, es trenquen, soles es trenquen. Les motos queden molt a la vora. La gent diu, home, jo, el meu pare, jo tenia una moto, tenia una Brio 80. Pots anar a remenar i la veus, i veus el detall, i això per aquesta col·lecció és imprescindible. Per tant, aquí està molt ben posat. Aquesta mostra s'hi suma una de caràcter temporal dedicada als palmaresos de grans figures de la moto, un recorregut per diferents modalitats del motociclisme a través de coneguts campions d'aquest esport i de la indumentària que porten en les grans competicions.
El Pere Permanyer va transformar-se en un creador i un constructor d'aquesta Montesa i ha aconseguit que sigui una marca que ha perdurat sempre, de manera que encara perdure. En aquest moment està sota les sigles de Honda, o sigui, Montesa, Honda, continua. I són les motos que actualment doncs, donen vida als nostres campions. Per això, juntament amb aquesta exposició de motos, podeu veure una altra exposició que es diu Campions del Motociclisme, on hem posat els trajes, la indumentària, dels principals campions de Catalunya que han muntat amb motos d'aquesta tipologia, generalment Montesa. Coincidint amb la inauguració de les dues mostres, també s'ha presentat el llibre Montesa Art Gallery, editat per Honda Motor, i que repassa l'exhaustiva història de Montesa des de la seva fundació l'any 1945. I abans de passar als esports, us parlem d'una nova proposta de música, text i poesia per Nadal als Amics de les Arts i Joventuts Musicals. La producció El camí dels estels està basada en el poema El viatge dels Reis Mags. Els autors ho defineixen com un concert espectacle i que serà participatiu amb el públic. Els propers dos caps de setmana, la sala d'actes dels Amics de les Arts acull la proposta nadalenca de l'entitat d'aquest any. El Camí dels Estels és una producció conjunta del Cor Montserrat i l'agrupació de teatre. La història està basada en el poema de Thomas Stearns Eliot, El viatge dels Reis Mags, que ha adaptat Antoni Perarnau expressament per aquest muntatge. Els autors ho defineixen com un concert espectacle en el que hi ha text, poesia i cançons tradicionals. En aquest viatge s'hi van intercalant històries, contes, poemes i les cançons que canta el cor, també totes basades en poetes, doncs, el Salvat Papasseit, el Miquel Martí Pol, l'Espriu, tota una sèrie dels poetes més coneguts de casa nostra. El Camí dels Estels ja el va representar els Amics de les Arts fa uns anys, però aquesta vegada s'han introduït alguns canvis. Que només eren els tres reis, però nosaltres vam fer la proposta que aquests tres reis primer apareixen, que ja són grans i comencen a explicar una història, i tota la narració de la història la representen els reis joves, com si fos una cosa en present. O sigui que hi ha els tres reis més grans i els tres reis joves. L'espectacle està ideat perquè sigui un concert participatiu i que el públic ajudi a cantar les cançons més tradicionals. El Cor Montserrat, que posarà 36 cantaires sobre l'escenari, estarà dirigit pel seu nou director, Francesc Vallès. Les representacions seran els dissabtes a les 10 de la nit i els diumenges a les 6 de la tarda. El Terrassa Futbol Club rep la visita aquest diumenge del Prat, un equip que ha estat capaç de sumar 15 punts en les darreres 5 jornades, és a dir, un 5 de 5, mentre que el Terrassa, en cas de victòria, sumaria el tercer triomf consecutiu. El partit d'aquest diumenge a les 5 de la tarda serà un partit de jornada econòmica. El Terrassa Futbol Club vol mantenir la dinàmica positiva de les dues últimes jornades i sumar diumenge la tercera victòria consecutiva, que podria col·locar en zona de play-off descens en funció de la resta de resultats de la jornada. Dos punts separen els de David Pirri de la quarta posició, que ocupa la Pobla de Mafumet. Els agarencs tindran una autèntica prova de foc contra el Prat, un dels equips més en forma de la Lliga. El tècnic del Terrassa, però, confia en el bon moment de l'equip. Nosotros estamos bien, estamos en una buena dinámica y seguimos y creemos en mantenerla. Intentaremos poner las cosas difíciles en nuestro campo, hacer nuestro juego y evitar que hagan ellos las cosas buenas que tienen. Ellos vienen con una dinámica muy, muy, muy positiva, pero bueno, el margen de error es menor si se quieren meter ahí arriba. Entonces, pues deberán de arriesgar y deberán de intentar de salir a ganarnos. Des de l'arribada de Manolo Márquez, els Pota Blava només coneixen la victòria. 15 punts en 5 jornades, que els han permès sortir de la zona perillosa i pujar fins a la vuitena posició. El passat diumenge es van imposar per 3-0 al Vilassar de Mar. David Pirri parla d'un rival molt complet. Tiene un equipo muy experimentado, en todas sus líneas tienen muy buenos jugadores, individualmente te puede ganar cualquiera de ellos el partido. Es un equipo rocoso, defensivamente muy bien armado y en cuanto a la estrategia, pues tiene un gran repertorio de estrategia. Por lo tanto, es un equipo difícil en el que los 90 minutos no lo van a poner difícil. Serà un partit molt especial per al capità Jaime, que es retrobarà amb el seu ex-equip.
el tècnic del Terrassa només tindrà la baixa de Pere Sagarra per sanció. Gonzalo Romero Freixa serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. El club agarenc vol que sigui un partit especial i la recaptació de les entrades anirà destinada a Creu Roja. El preu és de 5 euros. Els socis i els menors de 12 anys no paguen, però poden adquirir el seu tiquet en solidaritat amb aquesta jornada benèfica. És qüestió de dies que l'empresari navarrès Xuma Peralta agafi les regnes del Terrassa Futbol Club i s'acabi així una etapa amb Jesús Fernández al front de l'entitat. La plantilla, una vegada cobrat, només se centra en aspectes purament esportius. El seu proper rival serà tot una prova de foc per als de David Pirri si volen seguir escalant llocs a la classificació. La pau institucional sembla de moment haver arribat al Terrassa Futbol Club. Els jugadors van cobrar divendres en el que ha de significar l'últim pagament fet per Jesús Fernández com a president de l'entitat. De fet, en els propers dies s'efectuarà el traspàs de poders i el grup empresarial que encapçala Xuma Peralta es farà càrrec de la gestió del club. Només falta la signatura, tot i que l'equip de confiança de Peralta ja fa dies que hi treballa. Jaume Bonet, tècnic, entre d'altres, de Nàstic, Sabadell o Gavà, serà el nou director esportiu. I tot sembla indicar que Enrique Martín serà el màxim responsable del futbol base. David Pirri, tècnic del primer equip, celebra que tot s'aclareixi el més aviat. Ha dicho que está en un proceso y que bueno, hay que esperar, están solamente a expensas de firmar. Sí, bueno, siempre y cuando estén todos al día y se ha cobrado y más o menos están al día con ellos, pues sí, eso quieras que no, pues tranquiliza. Des del punt de vista purament esportiu, la plantilla ja prepara el proper examen de Lliga. Serà diumenge contra el Prat, el rival més en forma de la competició les últimes 5 jornades. El Terrassa tindrà una nova oportunitat d'accedir als llocs de play-off, del que li separen 2 punts. Mantenir l'olfacte golejador serà clau. De fet, els de Pirri són, amb diferència, el màxim realitzador del grup amb 28 gols. El nostre joc és per crear ocasions de gol i generar moltíssimes ocasions de gol. Y si generas muchas, pues es normal que marques. Quizá a lo mejor no tantas como o tener el 100% de acierto, pero sí que contaba con tener como el 50% de acierto, ¿no? Y eso es lo que creo que estamos consiguiendo en cada partido. Sí, para mí es muy importante. Yo creo que cuanto más repartido esté el marcador o el casillero de marcador de goleadores, yo creo que es importante. No hay dependencia absolutamente de nada ni de nadie. De fet, 6 jugadors totalitzen pràcticament aquest particular rànquing. El capità Jaime, que es va perdre l'últim partit per sanció, n'ha marcat 6. El segueixen Carles Montoro amb 5, David Batanero amb 4, Marc Vilajosana, Víctor Merchant i Àngel Pérez amb 3. En total, 24 dels 28 gols de l'equip. El Terrassa Club de Pàdel serà el protagonista aquest cap de setmana del millor pàdel català i solidari. Les instal·lacions agrenques acolliran la 4ª edició del torneig de Nadal Pàdel 20. Hi participaran 90 parelles amb la presència de 18 dels millors jugadors del circuit català. Les instal·lacions del Terrassa Club de Pàdel acullen aquest cap de setmana la 4ª edició del torneig de Nadal Pàdel 20, organitzat per l'empresa Elits Esports. Sota el lema El pàdel català juga per la Marató, l'objectiu és recaptar fons per la Marató de TV3 d'aquest diumenge. Un total de 90 parelles hi prendran part en les categories masculina, femenina i mixta. Tot i que és una competició dirigida als jugadors amateurs, la gran atracció serà la presència de 18 dels millors jugadors i jugadores del circuit català. I seran el número 1, Enric Sant Martí, el 3, Edu Veïnat, o l'actual campió d'Espanya júnior, Marc Badia. En categoria femenina destaca la presència de l'actual campiona de Catalunya, Eli Duran, i de Lucía Sainz, parella número 6 del World Padel Tour i que estarà present la setmana vinent al Màster Final de Madrid. Todo lo que sea poder ayudar a la gente y una causa así, pues yo encantada. Que cada año se vaya repitiendo, eso es que hay un buen trabajo detrás y que la gente está respondiendo y eso siempre es bueno. Tots els ingressos que tenim del torneig, una part col·laborem amb la Marató i després durant el torneig també es fan actes paral·lels, com per exemple que tots aquests jugadors que hem dit dels top 10 de Catalunya venen i poden fer partits, fer tie-breaks amb la gent de jugadors amateurs. Cada gent aporta voluntàriament una petita donació per fer aquests tie-breaks i això anem augmentant la recaudació per fer una bona aportació per aquesta gran causa.
Les inscripcions ja fa dies que estan tancades, però qui vulgui veure el millor pàdel professional es pot apropar dissabte de 5 a 7 de la tarda i diumenge d'11 del matí a 1 del migdia. Els més petits podran gaudir d'activitats lúdiques amb inflables durant tot el cap de setmana. Us parlem de Víctor Coopers, un reconegut formador i conferenciant, llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses i doctor en Humanitats, que regularment se'l pot escoltar i veure en diferents àmbits. Per exemple, aquest dijous a la tarda, el coach holandès, però resident des de fa molts anys entre Barcelona i Ordino, ha passat per Terrassa. Ho ha fet al Centre Cívic del Pla del Bonaire, en el marc d'una conferència que portava per títol Actitud davant les dificultats, organitzada per la secció de bàsquet del Club Natació Terrassa. Una cinquantena de persones han gaudit d'aquesta conferència, atès els somriures que es poden veure en aquestes imatges. Bona part dels assistents eren jugadors i entrenadors del club agarenc, així com pares de jugadors de l'escola i de les categories més petites de la secció. S'ha celebrat un any més el ja tradicional concert de Nadal solidari del Rotary Club de Terrassa a les esglésies de Sant Pere. Aquest any el concert ha estat interpretat per Jordi Figueres a l'orgue i el grup Gospelins Terrassa. Aquest conjunt, cor de l'Institut Terrassa, amb més de 60 cantants, han estat dirigits per Alicia Rey. Més de 200 persones han assistit al concert de Nadal del Rotary Club. La quantitat recaptada amb la venda de les entrades del concert ha estat superior als 1.100 euros, diners que seran destinats a l'entitat Prodis Fundació Terrassa. Amb imatges d'aquest concert a l'església de Sant Pere, tanquem edició. Gràcies per acompanyar-nos. Desitjar-los bona tarda i molt bon cap de setmana. Mm-hmm.